Sabeu què passa en aquest programa? Doncs que és un sense control. És un descontrol. Doncs sí, per tant, parlarem avui de Feng Shui i de plats amb la Yolanda i Amazares. Yolanda, com estàs? Tot molt bé, molt bé, molt bé. On està la càmera? Aquí, aquí. Avui canvies. No, és que això és molt divertit, senyors. He arribat amb la meva secció preparada i em diuen, però què haces aquí? Però el més divertit és que aquesta senyora del Feng Shui i jo no vamos a decir de que nos conocemos. Ah, és una xida. Dolors Arroyo, com estàs? Benvinguda, Dolors. Molt bé, moltes gràcies. Avui farem, si us sembla, perquè tenim després una entrevista esperant-nos. Una doble secció. Perfecte. 5 i 5. És un retrobament, a més, a tope. Molt bé. No. No, vale. Bueno, se puede decir un día los cuatro juntos con una copita de vino y ya está. Bueno, mal, mal. La Lena li ha entrat una calor. Todos tenemos un pasado. No, pateixis. No, però de coses molt bones, que m'ha donat un bon rotllo i un subidón. Que nada pasa por nada. Yo no tenía sección, pero me tenía que volver a parlar. Mira, veus? La meva equivocació no és bé. És que no, que no. Que la Yolanda volia marxar i dic, no marxes, queda't aquí amb nosaltres. No, que a més us portava, perquè amb l'Helena whatsappeándonos ayer, no, però tindràs poquito rato, res. Pim, pam, pam. Jo sempre dic... Tindràs poquito rato. Més fa... Me falta vida. A veure, és que no... Me falten hores de vida. Si no, el programa es diria amb control. Llavors ja no seríem amb nosaltres, senyores. Va, anem, ens quedem sense temps. Vamos a l'hilo. Avui ens parlaràs de què? De plantes. De plantes. La importància de les plantes en el Feng Shui. Perfecte. Com utilitzar-les, en quins llocs... Bé, una sèrie de consells que ens ajudaran a activar la bona energia de la nostra casa. Molt bé. Doncs comencem per les plantes, si et sembla, de manera ràpida. Tu també, Yolanda, si vols intervenir amb les plantes. A mi m'encanten. Per fi. M'encanta veure't de col·laboradora, eh? Va, anem amb les plantes. Bé, bàsicament les plantes es fan servir en Feng Shui, tenen una funció, que és ajudar-nos a absorbir l'energia negativa, i també la fem servir sovint per controlar i frenar l'energia quan s'accelera. Llavors, hi ha molts mites i se sent moltes coses sobre les plantes. Avui el que pretenc és posar una miqueta fil a l'agulla i quines coses sí, quines coses no. Molt bé. Veurem exemples des de com treballar les plantes a l'exterior. Anem a veient exemples. Anem amb aquests exemples, si et sembla. Per exemple, quan tenim la nostra casa, si tenim la possibilitat inclús de, quan vivim a un pis, fer això, seria molt important. Això és molt favorable. Posar dues plantes a la porta de la casa ens ajuda a frenar l'energia i ens dona la benvinguda i neteja les energies negatives que hagin d'entrar. Molt bé. El que sí que hem de controlar, en aquest cas, són una miqueta grans. Hem de controlar que no ens molestin, sempre han d'estar en bon estat. I seria una miqueta aquesta el consell d'avui. Que no caigui per les escales, perquè això és un casoplón, però si jo la trobo ahir, mato el vecino. No les posarem si resulta que el veí cada cop que passa amb la bossa les tira a terra. Evidentment no les posarem. Però aquestes plantes costen que caiguin al terra, vull dir, són unes senyores plantes, eh? Clar, però has de tenir una senyora a casa. També és veritat, si no es queda tot molt petit. Sí, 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 és vitalment. Molt bé, si voleu veiem la segona imatge, va. Els jardins. Ah, els jardins. Clar, si tenim un jardí, hem de ser capaços de cuidar-lo. Perquè, si no, les plantes en mal estat en generen caos, poden portar problemes econòmics, poden portar, sobretot, molt tema de ruïna, enfermetats... I més, clar, és un espai que ocupa molt l'espai a casa nostra, per tant, és important que estigui en bon estat. I si jo a la terrassa de casa tinc un llimoner que ara està, que no sé si està viu o no... Lo digo por una amiga. Què faig amb el llimoner? Perquè jo l'intento salvar i no hi ha manera allà, ni la UFI, ni res. Primera, és important que siguem capaços de cuidar una planta. Si no som capaços de cuidar una planta... Bueno, sóc capaç, sóc capaç. Però una planta ha d'estar en bon estat sempre. Si té fulletes que es van fent malbé, s'han de treure, s'ha de polir, s'ha de cuidar, s'ha de mimar. Jo per això les tinc de plàstic. Doncs ara parlarem d'això. Queda molt mala sort, segur, però és que a mi se'm moren... Ara ho veurem, ara ho veurem. És que a mi se'm moren totes, llavors... Clar. Clar, clar, però és la forma fàcil una mica, no? No la recomano. Però no, ja veuràs. No, ja veuràs com no. Ja veuràs que les saco totes. Llavors, en aquest jardí, per exemple, també és molt important que puguem fer servir diferents tipus de plantes, inclús que marquem els espais, com està aquí. Això seria molt positiu en un jardí. Val, veiem la següent imatge, va. Passa-m'hi amb el següent. El llimoner, t'explico el llimoner. Ai, mira el llimoner. Espera que em poso les ulleres, que si no, no veig el llimoner. Suposem que vivim en un pis, per exemple, i tenim una terrassa, ojalà tan estupenda com aquesta,
Fantàstic. Però què passa a vegades? Que tenim una terrassa que està encarada a un gran edifici. Sí. A un gran edifici on tothom ens veu. Molt. Clar. Llavors, què farem? Per què farem servir les plantes en aquest cas? Jo us recomano que feu servir plantes altes per tapar-vos de la visió dels veïns. Que facin de mur. Queda no? Que facin de mur. Sí, val? Sense passar-nos ni agobiar-nos. Clar, si no, clar, sempre estem amb el sentit comú. Si he de posar unes plantes i no puc sortir ni a la terrassa perquè no hi quepo, llavors tinc un problema. Val? Sentit comú. Però ens ajuda molt, això. I a més, és molt negatiu quan tenim aquests edificis davant que tothom ens veu. Clar. Per tant, ens ajudarà molt. Mira. Perfecte. Vinga, va, un altre més. Vinga, va, un altre exemple més. Plantes a l'interior que sí que podem fer servir a l'interior. Van xulíssimes aquestes, eh? Les plantes, en l'interior és important que tinguin creixement vertical i que no tinguin punxes. Ah. Per tant, no podem tenir plantes d'aquestes que pengen. Clar. Val? Això no d'aquelles de les àvies que sempre tenen pengent. Sí, la planta dels diners, els potos... Sabeu aquestes plantes? Sí, que són molt d'àvies. Sí, que són molt d'àvies. O aquelles que són així, pals així, blancs. I els cactus, ja veureu que tampoc, perquè tenen punxes. Després hi ha algunes, ara veurem quines no. Els cactus, per exemple, es recomanen per posar en una oficina perquè diuen que treuen les energies a prop dels ordinadors. O sigui, Dolors, ja sé per què ens hem trobat. Que me tienes que redissenyar la casa. Ara lo entiendo todo. Y tengo plantas de plàstic, solo una que tengo es como de que cuelga. Tinc cactus. Ah, fatal. Mare de Déu. Fatal, fatal. Ja, ara lo entiendo todo. S'ha de reorganitzar tot. Vertical i sense punxes. Correcte. Llavors, sempre aquest estat, no? O sigui, al final, el que busquem d'una planta és que doni aquesta sensació de vitalitat. Clar. Això és el que aporta l'energia positiva i això és el que fa que absorbeixi l'energia negativa. També, algunes vegades, si hem fet el que hem de fer per cuidar la planta i una planta es mor, és agafar-la i llençar-la. Perquè potser està fent aquesta funció. Està en un espai que l'energia és molt negativa i el que està fent és regenerar-la. Per tant, ens està protegint. Vale? Anem amb l'últim exemple, si et sembla. Així veiem també els plans de la Iolanda que avui ens prepara. Sí, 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 però altres tipus de plantes, eh? Exacte. Altres tipus de planta que han d'estar a l'exterior si és que ens agraden. D'acord? En el cas de plantes amb punxes, com veieu aquí, que us he posat diversos exemples, l'aloe vera, la llengua aquesta de la suegra i l'altre també, els cactus, el que seria recomanable és que si ho tenim en un jardí, igual que el roser o les bougainvillees, que les posem sempre amb una petita tanca o protecció física, o petitona, perquè així d'alguna manera estem frenant el que ens puguem punxar. Val? No vol dir que no les puguem tenir, però millor tenir-les fora i tenir-la com amb una petita protecció. Perfecte. Vale? I plantes de plàstic prohibides. Prohibides, I seques tampoc. Però una cosa... Oh, seques jo tinc. Aquí tampoc, aquí veiem l'exemple de seques. Això seria el que no. Vale, però les de plàstic no, per què? Dóna mala sort? No és un tema de mala sort, és un tema que acumulen molta pols, això ja és energia negativa. No, jo sóc molt neta, eh? No, perquè no és un tema no, de neta. No, però no t'agafa l'energia, és dolenta. Que les hauries d'estar netejant cada dia. Clar, i a part, com que no transmet vida, no fa la funció que ha de fer una planta. Clar, aquest és el problema. Ok. Doncs ens apuntem aquests plans, gràcies, Dolors. Ens apuntem aquests plans. Gràcies. A les plantes, vale. Ens apuntem a les plantes. I ara, aquestes plantes. Vinc a explicar-vos les plantes de la setmana. Dolors, molt atenta, perquè les plantes que ens explica la Iolanda... Mira, primer de tot, Dolors, perdó per intrometre-me en tu sentit. Que no. Aquesta és la gràcia. Superdivertida. Aquesta és la gràcia. Vinga, Iolanda, on anem aquest cap de setmana? A més, avui venia en plan pim-pam, perquè em van dir, tens poqueta estona? Dic, res, però és que hi ha dues cosetes molt xules. Que són obligades de una, fer. No? Una és avui. Aviam. A més, és un pla que és gratuït i és superxulo. Vale? Sabeu que aquesta setmana, a més, és la 080, i tot aquest moviment de moda i aquestes coses. Què passa ara? Està a punt d'arribar l'estiu, no? Clar. Hombre. Vale. Novetats, tendències... Què fem tots? Posado de verano. Treure bikini... Bueno... L'operació bikini. L'operació cucurucho, no? Tot no, allò. No. L'operació cucurucho. Dius. Dices tot l'any. L'operació botifarra. L'operació botifarra. Bueno, doncs en aquesta... Ja sabeu que a Laura Beauty, a l'Espai de Benestar i Bellesa de Barcelona, doncs, a part de tenir tots aquests espais per poder-nos fer-nos guapos, tenen una agenda d'activitats totalment gratuïta per la ciutat i una mica en línia amb la 080 han convidat i avui tenen a la Guillermina Baeza, la dissenyadora Guillermina Baeza de banyadors, de moda de bany. A l'Helena li encanten aquests tipus de bany. Doncs avui a la tarda farà un mini desfile en el qual estaran els seus models top
Sí. Vale? Però, a més, serà un desfile molt dinàmic perquè estarà la mateixa dissenyadora, bueno, la mateixa directora creativa, la Belén Larrull, estarà comentant cada un dels models i dient-nos quin tipus de banyador o biquini ens va bé, depenent del cos. Ah, vale? Sí, que serà un desfile molt dinàmic en el qual ens ensenyaran... Home, a vegades una diu... Oh, com m'agrada aquella calça tan gran a la Rita Hayworth. I tu poses i sembles un elefant. Perquè, clar, no estàs com aquella de 60, 90, 60. És igual que passa quan vas a l'IKEA i no et queden els mobles igual que a l'IKEA a casa. Perquè no tens l'IKEA. Però saps per què? Perquè no fas tots els passos. Segur que et poses nerviós i saltes a l'última pàgina. I te dejas un tornillo, no? Clar, que sí. Clar, això és veritat. Doncs això, ens ensenyaran a quin tipus de banyador és adient pel nostre cos. I, a més, també tindrem... a la presència de Backstage, que és una de les marques que està allà presents, i amb la Núria Soteres, que és referent en temes de tractaments, ens dirà tot allò que hem de fer d'aquí a l'estiu per aconseguir aquell cos fabulós. Oh, si aviam, fem... Dolors, tu què faràs per l'operació en biquini? No sé, el que em digui, tu. si voy a llegar a los objetivos... Ens podem anar aquesta tarda a veure quin biquini. Oh, i tant, i tant. La cluenda de tot aquest desfile, que a més hi haurà un pica-pica i una copa i tot, la farà l'empresària i exmodel Cèlia Forneus. En recordeu de la Cèlia Forneus? Guapíssima, meravellosa. Doncs aquesta dona, després de tota l'experiència que va viure, passarel·les, etc., va llançar una marca que es diu Marca Eleven, que és una marca de temes de cosmètica i que té uns productes revolucionaris perquè lluïm morenetes sense que ens afecti el sol. Vale? I bueno, aquesta marca és reconeguda a nivell internacional i s'han mostrat fans absolutes d'aquesta marca, gent com Beyoncé, Rita Ora, Olivia Parler... No, o sigui, tops, molt tops internacionals, ja han sucumbit a aquests productes. Que guai. I ens els presentaran i hi hauran sorpreses i regals. Més sorpreses, perfecte. I tot això avui. Això avui, gratuït, però hi ha places limitades. Si volen assistir o si voleu assistir, per telèfon o per redes. Genial. Perfecte. I segon pla, mà. A l'últim, molt ràpid, molt ràpid, perquè el cap de setmana vaig tenir el plaer de poder estar a la... inauguració a porta tancada d'un nou restaurant gastronòmic meravellós que es diu Tastavents, que està ubicat en a la Marina de Marina Badalona. Home, meravellós aquest hotel, vam estar aquest estiu nosaltres. Pues, a la planta tercera han obert un restaurant gastronòmic que es pot sopar i dinar tant a la carta com a menú gastronòmic. De moment obriran de dijous a diumenge. I bé, obren avui. És que obren avui. Ah, mira. Sí, sí. El que passa que, bueno, us diré que he pogut conèixer el Didac, el Coriza, que és el xef, i el subxef, el José Mancilla, i són com el yin i el yang. Són molt graciosos. Ah, un poc com Zipizape, com vosotros. Sí. Però són un baúl de coneixements. Que guai. I vaig tenir una conversa molt interessant en el que realment et dones compte que la gastronomia és art. És art. Clar, totalment. Llavors, jo crec que què millor que vinguin ells... Que vinguin un dia, clar. I los retamos, que us faran alguna cosita, no? Algun plat... Ens ho apuntem i que vingui la Dolors amb les plantes. Clar. I l'operació en biquini a volar. Un moment que els grans xefs cuinen amb plantes. Clar, i tant. Plantes. I flors. I flors. Jo també. Sí? Jo també. Bueno, doncs res. Donen un toc exòtic al plat, meravellós. Això ha sigut un pitat. Iolanda, gràcies. A vosaltres. Gràcies, Dolors. A vosaltres.